Per mi la vivència que més em va marcar va ser quan van començar a caure malalts companys meus, treballadors d'allà de l'hospital, visitar-los a urgències i haver-los de dir doncs, que sí que tenien Covid, que tenien una afectació pulmonar i que requerien un ingrés i un trasllat aquí fins i tot a la Seu Villarroel. La veritat és que veure-li la cara de por als seus, no?, als seus ulls amb el que es podia veure en aquell moment i l'afectació, no?, la incertesa que teníem en aquell moment de què és el que podia passar, això em va colpir força. Una miqueta, doncs, ja et dic, per mi va ser això. Veure'ls la cara de por, de la incertesa que tenies en aquell moment quan estàs a l'altre cantó com a pacient.